Aquest és un podcast del Super 3. 365 per què? Una pregunta i una resposta per cada dia. T'has llevat i has pensat com es fa tal cosa? Qui va inventar allò? O quan va passar que... Tens algun per què? Aquí em tens. Sóc la Mireia, programada per donar resposta a les teves curiositats. Hola, sóc el Marc i la meva pregunta és: per què no podem estornudar amb els ulls oberts? Hola, Marc. Quina pregunta més divertida. L'estic introduint al cercador. Segons els resultats que estic rebent, veig que la idea que no pots estornudar amb els ulls oberts és un mite bastant comú. De fet, sí que és possible mantenir els ulls oberts durant un esternut. Però que et surti parpellejar és una resposta natural i protectora del cos. Quan esternudes, el cos experimenta una brusca alliberació d'aire a través del nas i la boca. Durant aquest procés, els músculs facials, inclosos els músculs del voltant dels ulls, es contrauen de manera involuntària. El parpelleig ràpid que ocorre en esternudar és un reflex del cos per protegir els ulls i evitar que hi entrin partícules suspeses en l'aire. També té a veure amb prevenir possibles infeccions, ja que els esternuts tenen l'objectiu d'expulsar el rebuig del cos. Oh. Ah, però sabies que hi ha persones que sí que poden esternudar amb els ulls oberts? Això és, possiblement, perquè tenen una fallada en el seu sistema nerviós, la qual cosa fa que no tinguin aquest reflex. Quan esternuden, el missatge neurològic que ha de viatjar des del cervell fins a les parpelles no arriba. I creus que funciona mirar la llum quan tens ganes d'estornudar però no et surt? Ho comprovaré. Ja ho tinc. Els experts diuen que la llum brillant provoca que les pupil·les es contreguin i causin una congestió a les mucoses nasals, la qual cosa podria provocar l'esternut. Així que, sí, funciona. Ah, i no et tapis mai el nas en esternudar. Has de deixar que l'aire surti lliurement. El cos és savi. Totes les preguntes són benvingudes. Tria i remena. 365 preguntes i respostes t'esperen al Super 3. Una per cada dia. Una producció de Bas per a 3CAT. Aquest és un podcast del Super 3.